8 dies... Sí, hi ha 8 dies dels quals 3 són complets. Estem gastant en gravar abans del 9, abans que Barrera no pugui i hi hagi aquell intermitjatiu. Tenim 8 dies dels quals 3 són complets i 5 són la meitat. 5 dies i mig per gravar 8 temes, o sigui, estem invertint menys d'un dia per cançó. Sí. Però també crec que menys d'un dia per cançó, si la cançó ja està produïda, o sigui, de dir, no has de centrar-te en un estudi. En un dia, i en un dia vam tenir poc. Vale, però perquè no la tenies tan mirada prèviament. Ara en principi la tenim Està millor. molt més mirat, o sigui, jo sé allí el que faré. Sí, jo no estic com a molt, d'acord. l'únic que hauràs de fer serà, hòstia, graves el baix 2 cops perquè aquesta nota m'ha una mica més tímida, o, ostres, se m'ha corregut aquí una línia de guitarra... Precisament com està més produït, en plan, ens hauríem de passar el mateix o més temps mirant les business. Jo crec que és una mica al revés. Hi haurà més coses que gravar, perquè és això, al final... Però no anem amb el dubte de, vale, ara he de provar a veure què he de fer Ja. perquè després ho he de gravar, sinó que ja anem amb les coses clares. Com molt provarem 4 coses, no sé. És que jo crec que no... Si recordeu com van ser les gravacions dels 3 temes aquells? Ens passàvem hores per una frase de veu. Vale, però no ens ho podrem permetre. Pues això és el que em sap greu. Perquè, home, però també és part d'aprendre i de ser bo. No, Ostres, tio, també jo ho vull estar crec. tranquil, jo vull Vale, però poder una cosa, invertir. estar tranquil. Jo vull tenir el temps que necessitem. Després, El que requereixi l'àlbum, no? tio, tenim pasta, tenim coses per fer les coses tranquils, és el primer disc, collons. Imagina't que fàcil sona super de puta mare i pel temps no sé què, les guitarres de ningú d'ells no he tingut a gravar-les a fondo i que soni bé. Què? Tu saps muntar una bateria? Però clar, cadascú... Cada maestrillo tiene su sonido. Tiene sonido. Estem gravant també aquí. Vale. Joder, què tal, què dieu? Pues estem nerviosos, la veritat. Estem cagats. Però està bé, se'm va passar coses. Això vol dir que hem de... Ganes no falten, temps sí. Si ens fa por el temps, estem allò que gastem temps. Vamos a posar el test del bombo. Vull fer un prèdic, vale? La Jordina dirà, bueno, va, anem a veure què hem fet malament. Bueno, nois, això està fatal, ui, estic molt baixeda, no sé què. Demà a primera hora això s'ha de gravar, si no, no estarà. Però després no canviar tantes coses. És que estem gravant un documental, Sí, Digue-li documental, digue-li... Videoclip per un documental. El documental. Documental. Bueno, un testimoni audiovisual... Podem fer apostes de com de cutre quedarà. El videoblog, però no és cutre, és... Lifestyle, ¿sabes? Això t'ho fa el Rubius? Jo aspiro a eso, qualitat del Rubius. La veritat que menys no es... No, i a la cartera del Rubius també. Tant de bo. Qui pogués. El més interessant de muntar una bateria és que arriba un punt que potser 5 persones no caben a portar la bateria, per tant, l'Àlvaro i jo ens podem permetre no Ens ajudar. està donant molt bé no ajudar, la veritat. Intentes ajudar i dius, és que què faràs? Molestar. Au! Evan és fill de bateria, ell ho va saber. Això està perdent el documental. Un timing molt còmic, això, la veritat. Sí, pim-pam. Entre tots no fem una, Però algú avançarem. Algo avançarem. Potser no, potser només endarrerim. Crec que està molt alt. Tardes que podem. Quedes superat. Mira. Però va una mica torçat. No li falta un pim-pam, És el més baixet del rany, no? Jo confio que és aquest, Però em fa por. Això, aquest hauria de ser més com així, Eloi. Sí, però calma. Clar, tio, fes una cosa i la fas molt. Clar. Dejo aquí esto, cuidado. Este fierro. I els plats de mon pare, vale. Triqui, cucu. Aquí no hi havia d'una altra banda. Sí, per 4 anys.
No, però un altre... No, només de Timbago. Només té toc. Només tens els Timbago? No, sí. Sí, però no, ara... Hòstia, sí, però mai he vist des d'aquesta perspectiva, saps? Ara com he fixat i dic, aquí fa alguna cosa. La Jordina no està contenta amb com ho hem muntat. La cara de la Jordina. Jordina... Nanina. Però això ho pot editar l'Àlvaro que quedi... On està? Què és això? Praga. On Praga? No sé, Praga. Curiós, eh? Jordina... Segur que per la gent que està veient això és una experiència audiovisual increïble. No. Hola! Hola! Que fa fred! Què tal? Què hem de fer? Mira. Hem muntat tot. Bueno, no al teu gust, però mira. O sigui, això ja t'ho regularàs tu i de fet... Vale? Potser és perquè el roaming de Praga és una mica xueco. Què vol dir que no vols que muntem el Tom al bombo? No, a veure, el Tom el monto, No, us monto, us vaig dir, el Crash i el Tom al mateix peu. Ah. No, vull dir, el que heu posat al peu, Vale. el bombo va al peu. Ah, vale, això. I els plats estan malament, dius? El de dibuix va a l'altra banda. Aquest va aquí. Literal. no. Aquest va aquí. No hem posat ni un bé, és increïble, eh? You had one job. Vale. Ho intentem i si no ja ho faràs. Demà ho muntes tu. Per cert, Jordina, demà com vindràs tu a gravar? Hauré d'agafar cotxe, si no? Pues ja anem parlant la logística. Potser et demanem que ens agafis a Tarragona. No, us puc venir a buscar. No, històric. La Jordina amb el gorrito, tio. La Jordina amb el gorrito. La Jordina passant fred allà a Praga a menos 2 graus. Esto está todo mal! Está todo mal! Un videoblog patrocinat per Peixateria en Pla. Comerç de qualitat. Fuck. Vale, llavors... Aquest d'aquí i Això aquest pinta el aquí. pip, allò que fan al Dimax. Això ho podem canviar, no? És una tonteria, però canviar els plats de lloc... Vale, estan mal posats. Això, però no, fem pit stop, vale. Finado. Tio, un pit stop una mica... Vinga. Ah, espera, tinc la palometa d'allà. Ah, clar, jo també. Me paga gilipolles. Que també dic, eren idèntiques. Tontos per perdre-les i tontos per canviar-les. No crec que la Jordina hagi mantingut. No la dec demà arribant aquí dient és que la palomilla perquè... Clar, llavors... l'has canviat. Està en vermell i surt en vermell. Pum, y los segunditos ahí de puta madre. Bueno, dia 0 avui aquí a Cal Barrero, dia 0. Avui ha sigut dia que no hi era la Jordina, hem hagut de muntar la bateria sense ella. No sabem si ha anat bé o no. Bueno, ja ens ho tocarà tot. La Jordina sabem que no, definitivament. Sí, la Jordina l'hem trucat, estàvem amb el gorrito, tot allà passant fred a Praga, fent l'última visita abans d'anar a l'aeroport, i ens ha dit que tot estava malament, però bueno, ja el trucarà tot demà. I ja està, ja tenim tot a puesto, falta pujar el teclat demà, que al principi passarà la Jordina a buscar-me a casa, que lujazos, espero tenir el carnet ja. I poco más, pues ara a descansar i totes les idees aquí al cap, que demà es posarà en marxa tot el tema. I venen dies intensos, no? Bueno, comencem. Intensitos. Mira, plano de carretera. És un dia normal, torna a ploure. Això per posar-lo al videoblog flipes, eh? És un dia normal, torna a ploure. La gent ja té excusa per anar amb cotxe. Al carrer del costat tot n'hi compren coses que només els faran nosa.